Hola, benvingudes i benvinguts una setmana més al canal del Mas de les Garroferes. Jo sóc Alba i en el vídeo que vos portem avui anem a ensenyar-vos com plantem les tomateres. Unes tomateres que tenim en planter, que ja hem fet nosaltres amb temps, i que són de moltes varietats diferents. Ara vos explicarem quines varietats de tomata tenim, que la majoria són de llavors recol·lectades al llarg dels anys, compartint-les en altres agricultors, i vos contarem quines són les claus de l'èxit per aconseguir bones tomates. Si voleu saber com les plantem i què fem per a tindre unes tomates tan precioses com les que també vos ensenyarem, que les fotos seran de l'any passat, acompanyeu-nos! Esta és tomata rosa. La farina de roques és quan agarres una roca i la pulveritzes, pues la fas farina. Pedres triturades. Allí estan totes les vitamines, tots els minerals i tot el que aporten les roques en la seva descomposició. Calcio, magnesio, ferro, aina de tot. I així humus. I això és humus dels nostres cucs. Que un altre dia vos ensenyarem els cucs. Aleshores l'arma secreta, reciclar. Això és un model nou que m'he inventat jo. En un palo de sombrilla de playa i una maneta de les antigues de collir olives. Antigament, això eren manetes de collir olives que les feien de ferro i com ja no tenia utilitat, li vaig llevar un ferro del mig perquè pugui passar la terra per ahir i quan plante me servís per remenar l'humus i la farina de roques, i ara ja ho tinc tot a punt, veus? I no cal acatxar-se. I quan plante cebes o plante qualsevol altra cosa, en això fas aixina, després ho veureu, fas el forat, poses la ceba i ho lleves i se queda la seva planta i no cal acatxar-se.
me pareix que tinc 7 o 8, exactament no ho sé, però podem parlar d'elles. Tinc tomata rosa, que no és de Barbastro, me la van donar així al poble, que la va portar un capellà que potser era de Barbastro quan la va portar, però ja ha estat plantada així a Useres més de 30 anys i la vaig plantar l'any passat i me va agradar molt. L'any passat ne vaig plantar 2 i enguany he plantat 8. Després tinc tomata antiga negra valenciana, que la vaig treure d'un curset que vaig fer en Cabanes, en llavors d'ací. L'any passat la vam plantar i ens va agradar molt i no res, enguany hem tornat a repetir perquè l'any passat va tindre molt d'èxit. És una tomata molt pareguda a la Raf, esta que ve ara en hivern, molt bonica, molt a costellà, però a l'hora de parèixer molt bonica i molt a costellà a la Raf, esta és molt fea, però el sabor és espectacular. Després tinc mucha miel, que també la vaig treure del curset de llavors d'ací. 3. Després tinc la Kumato, que la Kumato ja fa molts anys. La Kumato la vaig treure quan treballava en la fàbrica en Moró, del pare d'un amic meu, Miguel Mundina, que feia també bastant temps que la tenia i me va donar llaor i estic molt content perquè fa unes tomates Kumato espectaculars, majes i molt gustoses. Després tinc la tomateta cherry, que això no pot faltar en Cabort, no fa falta plantar-ne moltes, però en un parell menges tomatetes a les ensalades i partidetes en un poc d'oli i un poc de sal per damunt, van molt bé. Després tinc tomata del Perelló, que la tomata del Perelló va aparèixer així per una casualitat. Vam comprar unes bandejes de tomates a un agricultor en la carretera, un familiar meu, i les va portar a un dinar i va dir, això són tomates del Perelló. I vaig agarrar una tomata, li vaig llevar les llavors i pensant si seria o no, la vaig plantar, van eixir i són però espectaculars, són molt bones. Per mi, de les que tinc, les millors. I me'n queda una, me pareix. La romana, la de Maria? Sí, me'n queda la tomata gorda romana, jo li dic gorda romana perquè la meva veïna és romana i me va dir que li havien portat les llavors de Romania. I me va dir, és un tomate gordo. Jo li he posat tomate gordo romano. I esta és el primer any que la plante. Me va donar la llavor fa molts anys ja i la tenia ahir i perquè no se perguera la llavor aquest any vaig dir, plantaré a veure si ixen. I sí, m'han eixit i suposo que seran bones. No les aprovades, però tinc molta esperança de que siguin unes tomates gordes. I me'n falta una que si m'oblidava d'això. També tinc tomata cor de bou, que la tomata cor de bou per mi és especial. El cor de bou li diuen cor de bou perquè alguna se pareix, alguna. Se fan unes tomates majíssimes, molt gustoses, i sí, tenen un poc de ressemblança a un cor de bou, però no totes. I eixa és tota la... Ah, no, me'n falta una també. Així he dit, i tinc tomates de penjar, tomates de tot l'any, que és una llavor que n'hi havia per així molt prop, i una veïna, Carmeta, li vaig dir que no tindràs tomates d'aixes tan bones que tu tens, que fan unes tomateres molt grans, i em va donar la llavor fa 3 anys, i sí, és una cosa que ne fan moltes i aguanten. Ahir al Canyís encara ne tinc de l'any passat. Ara sí que estan totes ja.
Esperem que vos hagi agradat molt el vídeo i que proveu a plantar també les vostres tomates i també, si voleu compartir alguna llavor de tomata o en teniu alguna que no hem nomenat i ens ho voleu fer saber, podeu deixar-ho baix en els comentaris. He dit això de compartir-les perquè si a algú li interessa tindre llavors de les nostres per a l'any que ve també es les pot demanar sense cap problema. Gràcies per estar ahí, com sempre, i fins la setmana que ve. Adeu!